canvi al comerç de proximitat. Pere Barrios és des d'aquest divendres el nou president de l'Hoquei Caldes. Així ho van ratificar els socis en la passada assemblea del Club Calderí, celebrada al pavelló de la Torre Roja. Barrios repeteix mandat després de la seva primera etapa al capdavant del Club Calderí, de 2015 a 2019. Després de la dimissió del fins aquest estiu president Jordi Aragai, que va marxar amb gran part de la seva junta directiva, el club va gestionar la crisi amb una junta interina presidida per Josep Comerma, amb unes eleccions a l'horitzó. Unes eleccions que no han estat necessàries, ja que l'única candidatura presentada ha estat la de l'empresari calderí. Barrios té per endavant continuar consolidant el primer equip masculí i fer créixer el femení. Els objectius, com sempre, són molt macos, tant a la part masculina com a la femenina, que s'incorpora ara, i tenim reptes que donen moltes ganes d'estructurar. Llàstima del moment que estem ara, que s'estan ajornant molts partits i la continuïtat és una mica difícil de mantenir. Precisament el rec amb les Arcaldes ha anunciat avui a les seves xarxes socials l'ajornament del seu proper partit a casa amb el Palafrugell. La falta d'entrenament del rival després d'una quarantena ha propiciat aquest ajornament, que se suma al del cap de setmana passat amb el Voltregà, després que l'últim rival calderí, el Vic, anunciés diversos casos de positius a la seva plantilla.